el poble de Catalunya, nosaltres, tenim prou capacitat per poder tirar endavant, capacitat humana i capacitat econòmica per tirar endavant. I aquests més de 17.000 milions d'euros que ens espolien cada any, les xifres les ha donades abans l'Alfons López Tena claríssimament, són una pressió insuportable i són l'arròs i les llenties que ens falten a taula. I això ja no ho tolerarem més, ja no ho tolerarem més. Hem dit prou, en un moment donat ens vàrem enfadar, vam dir que ens havíem enfadat, vàrem dir que prou i ara, a més, se'ns ha posat el somriure a la cara i això sí que és indestructible, perquè després de l'emprenyada vàrem començar a somriure, perquè un cop comences a ser lliure, comences a somriure i veus ja la vida d'una altra manera i ja no te la poden encarrilar. Hem començat a somriure perquè hem vist que això té solució, que no és en absolut obligatori mantenir aquesta relació amb Espanya que es redueix a tres paraules i que tant es poden dir en català com en castellà, les entendran igual a Madrid que a l'Empordà, és paga i calla.